18 d'octubre de 2019, dia de la vaga general. En aquests moments, carrer Gran de Gràcia. Són les 4:30 de la tarda. En aquest dia de vaga general del 2018, des de Barcelona, contra la sentència del procés, contra la retallada de llibertats i l'Estat que oprimeix un poble. Diagonal. Entrada per Diagonal. Està arribant molta gent. Segueix arribant gent de Diagonal. Perdona, d'on veniu? Del Penedès. Penedès caminant. Obvi. A quin dia vau sortir? O dia, o... Bueno, aquest matí? El dimecres es va començar a caminar, cuidado. Perdó. El dimecres es va començar a caminar. Sí. Les tres etapes va ser Tarragona, el Vendrell, Vilafranca. Sí. El dimarts va ser Vilafranca, Sant Sadurní, Martorell. I, dimecres, el dijous, i el divendres ha sigut Martorell, Barcelona. Martorell, Barcelona, que són 40 quilòmetres així, o 30 i pico. Aquesta diria que alguna miqueta menys, sí, una trentena. Déu-n'hi-do, bueno, i molta gent de Vilafranca, ha vingut molta gent. Fet a gust, de Vilafranca hi havia molta gent. Molta gent. I més tota la que s'ha replegat, gent que ve de l'Ebre. Sí, caminant des de l'Ebre, amb ell. Molt bé, moltes gràcies. Vinga. Perdona, d'on veniu? Igualada. Igualada caminant? No, nosaltres des de Palleja. Ah, ja. I què, molta gent a Palleja ja hi havia? 15.000, deien per la ràdio. Ahà, que ja estaven arribant. Estaven a Palleja, ahà. Més tots els que ens hi hem afegit. I a quina hora us heu afegit per arribar ara? A les 11, nosaltres. 11, des de... Però bé, ens hem quedat a dinar aquí a l'entrada de Diagonal. Ah, bueno, molt bé. Bon dinar? Sí. Sí? Veniu de molt lluny? No. Trampa, no? Segueix arribant la marxa. Perdona, d'on veniu? De Capellades. Capellades caminant. A quina hora? No, Capellades caminant no. Ah, val. Pensava que la marxa venia de Capellades. No. Val. Us heu afegit a quin punt de la marxa? Ens hem afegit a Sant Just. Sant Just, molt bé. Molta gent? Sí, moltíssima. Sí, molta, no? No s'acaba, no? No s'acaba. Molt bé, gràcies. Val. Vinga. La samarreta Cims de Llibertat. Llibertat. Això és una acció que es va fer de pujar muntanyes, no? Sí, exacte. I la porteu tots? Sí, vam fer el Montcaro, nosaltres, per la Carme Forcadell. Ah, sí, Molt bé. D'on veniu caminant? Venim de Montbrió del Camp, del Baix Camp. De Montbrió del Camp, jo soc de Reus. Ah, mira, som veïns. Molt bé, acabem de trobar uns companys de la mateixa comarca. Sí. I caminant des de Montbrió, no? No. L'altre dia vam fer un trosset de Tarragona, avui hem vingut amb cotxe fins a Sant Joan d'Espí. Sant Joan, ja us heu afegit. Sí. Molt bé, gràcies. Gràcies. Seguim aquí a Diagonal. Què, d'on veniu? De Reus. Jo soc de Reus. Ah, sí? Soc de Reus, soc del Baix Camp. Molt bé. Pues, quina casualitat trobar gent del poble aquí. Veniu caminant des de Reus? No. No. Hem començat de Martorell. Sí, és meva. Però vaig i torno. Som de Martorell. Molt bé, des de Martorell. Bueno, Martorell, tu, nosaltres, a prop. Sí. I què, us heu afegit ja la gent que estava caminant, ja? Sí, ells ja venien caminant, nosaltres a Pallejar. Sí. Per l'AP7 o per l'A2? Per l'A2, amics. És una bandera boliviana? Sí. Bolívia amb Catalunya, avui, a les marxes. Sí. Clar, és que nosaltres estem patint el mateix, no tenim llibertat d'expressió i he sortit perquè a mi em commou molt això. I doncs exigeixo que hem de tenir llibertat d'expressió per tothom.